Quan nosaltres vam denunciar el tema del centre ocupacional del Clot, el tema de les fractures, estava molt pròxim, si no recorde mal, la Junta General. Ni en la Junta General ni posteriorment hem tingut una resposta mínima sobre què és el que realment ha passat en el tema de la facturació al centre ocupacional del Clot. Com que les coses no estaven clares i a pesar dels compromisos que va adoptar l'alcaldessa, en aquest cas presidenta de Procarsa, de canviar el ritme, de reunir-se i de resoldre-ho, la informació l'hem demanada tant en la Comissió d'Interior del mes de setembre com en la Comissió d'Interior del mes d'octubre. I avui és el dia en què no tenim ninguna informació addicional distinta de la que se ens va donar en la Junta General abans de l'estiu. És més, en el mes d'agost, el dia 8, van presentar per escrit, per registre, una petició per consultar determinada documentació, entre elles la comptabilitat del 2013, la comptabilitat del 2014 i llibres complementaris i altra documentació anexa amb la intenció d'aprofitar l'estiu i anar un poc més enllà. La resposta que vam tindre en aquell moment va ser que com que el personal estava de vacances, no podia ser, no passa res, ho entenem, ens esperem a setembre. Vingué setembre i no tingué l'autorització tampoc. Ho hem recordat, insistís, que en comissions informatives i al dia d'avui tampoc tenim informació. Com que en la comissió informativa de la setmana passada d'Interior ho vaig dir i va ser la negativa per resposta, a l'endemà dijous i així ho denunciarem en premsa. I me va sorprendre que vostè, com a presidenta, en el dia de les províncies va dir que era normal que ho demanaren, que tenien tot el dret del món a accedir a aquesta informació i en tant en quant no hi havia res que amagar, és el que vostè va dir i continua, m'imagine, però el normal ha sigut que una setmana que ens havia autoritzat. Al dia d'avui estem esperant encara la resposta a aquestes dues peticions per escrit i per registre. Jo no sé quin és el motiu realment, senyora alcaldessa en aquest moment, presidenta de Procarsa, per a que vostè no ens doni aquesta informació, per a que no se consiga en les comissions informatives com va la investigació, entre cometes, com va aquest esclariment del que ha passat en el centre ocupacional del Clot, que és el que nosaltres denunciarem, i en els altres que han dit els companys. No sé quin és el motiu, però si estem així és perquè vostès no ens han contestat. Entonces jo crec que si ho hauria pogut establir simplement en un poc més de diligència a l'hora d'informar, i és que si no ho hem d'interpretar com una espècie de despreci cap als membres de l'oposició. Vostès ens ho haurien pogut establir fa molt de temps, simplement contestant, comptant i autoritzant-nos.